Cassà de la Selva, quin tros de poble, al peu de les Gavarres, un poble ple d'història, terra de músics, terra de suro, terra d'artista i sobretot terra de grans cremadors de contenidors, un poble ple d'història. Avui buscarem el rellotge més ben parit de Cassà de la Selva. Aquí comença la batalla monumental. Acompanyeu-me, avui us presentaré un rellotge amb més de 400 anys d'història, un rellotge de sol que sempre marca l'hora exacta. Fixeu-vos-hi. Déu, avui no fa gaire sol. Si el sol no ens ve a visitar, no te lo puc dir, ja em sap greu. Vale. Uf, quin fracàs, Joan Marc. Un rellotge que no marca. Aquí, el de la plaça del Sol, segur que ens dirà l'hora. Posa-hi un llum. Bueno, seria una opció, també. Sí, no? Ja està, no? Ja... Joanalla guanya el concurs del rellotge monumental de Cassà amb un rellotge de sol un dia que fa núvol. Un rellotge per guanyar ha de ser aquest, un rellotge amb broques, el rellotge de la plaça de la Coma, aquest.